CoCreix és un programa de la Diputació de Girona creat amb l'objectiu de donar suport a la creació, el creixement i la consolidació empresarial al territori gironí. Aquesta iniciativa es dirigeix tant als agents i entitats de suport empresarial com a les iniciatives empresarials que configuren l'ecosistema emprenedor de la demarcació. En el marc del programa CoCreix, es crearan i implementaran eines digitals per millorar els serveis de suport a la creació i consolidació empresarial. S'executaran programes formatius i d'assessorament empresarial per avançar en competències i habilitats. I s'impulsarà el treball col·laboratiu i en xarxa entre agents i entitats per millorar l'eficiència dels recursos disponibles. El programa CoCreix impulsa, promou i dona suport directe a aquelles actuacions de valor per a l'emprenedoria de la demarcació. Sumeu-vos al CoCreix i formeu part de l'ecosistema emprenedor gironí.